Conxita, t'ha quedat clar o no? A les 7 de la tarda et vull a casa, eh? No, és que ja ho dic, la gent no es moguin, que estiguin a casa. Jo aniré a casa, sí, tant, que ho seguiré. Sí, de fet, és veritat que amb el mòbil avui en dia la xarxa... Punt més no, la xarxa més et pots connectar i mirar des d'aquí, et canvies i et pots fer un caferet i estar mirant perfectament la m'haig de gala. canviar, jo que vaig perfecte, així mateix, mira, nena. Jo sí que em canvio, quan surto d'aquí. Sí? Hola, jo no. Vaig amb els talons aquests pel carrer. Bueno, jo a vegades em canvio, poso una sabat més còmoda, però ja m'agrada anar així. Nens, avui estic molt contenta, perquè estic amb... No, tinc un flow diferent, no m'ho noteu? Sí. Sí. Li brillen els ulls. Sí que em brillen, sí. Des de casa m'ho veieu com em brillen? És que m'han fet una proposta molt maca aquesta setmana. Sí. La voleu veure? Home, clar. Anem-hi. Dintre vídeo. Hola, Conxita, com estàs? Soc l'Aitor de l'escola Swing Cats. Com pots comprovar, estem aquí davant de l'escola. T'animes a venir a ballar? Va, vine que t'ensenyo uns quants passos de ball. T'espero aquí a l'escola. Que maco, l'Aitor? Sí que és maco. Em va agradar aquesta proposta. I què penseu que vaig fer? A veure... Home, clar, no tinc cap dubte que hi vas anar, de cap. De cap, de cos, de tot, amb la Clàudia, que sempre l'acompanya amb la gravació, perquè m'agrada que m'envien propostes. I des que ho dic, els de casa, els que teniu propostes per enviar, aviam, no cal que tingueu una escola de swing, podeu tenir una habilitat, us pot agradar una cosa, ho envieu a les xarxes socials del programa, del Fet a Mida, i com ha fet l'Aitor, que em diu, escolta'm, vine a ballar. I què vaig fer? Jo vaig anar a ballar. Heu ballat mai swing, vosaltres? Aquí al programa... Jo vaig ballar country, aquí al programa. Sí, però algun cop sí. Però no així en plan pro, o sigui, per fer una mica el show. Bueno, jo també vaig fer una mica el show. Voleu veure? Va. Som-hi. Va, dintre vídeo. M'han convidat als Swing Cats i aquí estic, tu, amb ganes de bellugar una mica el cos. Veniu, que entrarem a veure què hi fan. Què tal? Com anem? Hola, què tal? Molt bé. Mira, ja he quedat amb l'Aitor. Doncs mira, us està esperant una sala que tenim aquí al costat per fer-vos moure l'esquelet. Ai, a mi m'agrada això de moure l'esqueleta. Tiqui. Vaig a veure l'Aitor, a veure què diu, Molt bé. Cap a veure l'Aitor. Bueno, el tiqui. Com ho has fet, això, sí? Tiqui, però això no seria el swing. Després ho vaig veure, vaig dir, no va per aquí la cosa. Va més pels peus, no? Va més pels peus i pel flow. Voleu veure com va anar la cosa amb l'Aitor? Sí, clar. Va, dintre vídeo, sisplau. Ja hi som, nens, ja hi som, mireu com estan ballant. Aquell és l'Aitor. Veniu. Aitor, què? Tenia ganes de venir aquí, tothom està aquí, ja suant la cansalada. Aquí hi ha molta marxa. Això, jo tenia un dubte. Això és swing, és l'indie hop, és el mateix, com es menja? Aquest és el dubte que té tothom. Mira, anava ben posicionada. Mira, el swing és la música del jazz tradicional, i el lindy hop és un dels balls que es ballava en aquesta època del swing. Llavors també pots dir que balles swing, que balles amb la música swing, però el ball específicament que estem aprenent aquí és lindy hop. I això és una cosa de fa anys, o sigui, fa anys que es balla, això. 100 anys. Imagina. Finals dels anys 20 i fins als anys 30, o sigui, aquesta època és... I tu portes uns quants anys també ballant, amb això del Swing Cats? Una miqueta, sí. I com va començar la cosa? En el meu cas... Sí, com va començar, tu? Vaig veure unes parelles ballant a una plaça i em va encantar. Bueno, jo ja ballava, però pel meu compte, no? Allò... Sí. I m'agrada molt la música swing, també. Llavors vaig dir, ostres, aquests estan ballant i ballen swing, doncs m'apunto. Perquè a mi m'han dit una cosa, que es veu que també hi ha taxis. Jo deia, no taxis que agafis el taxi, no, que hi ha persones que t'ajuden i que et fan com de parella. Si no tens parella, tu també pots venir. Clar, això si, per exemple, tu t'apuntes amb una parella i un dia un està malalt, per exemple, doncs perquè no perdi la classe i tothom estigui equilibrat, un alumne d'una altra classe ve a fer una classe extra i així tot queda clar. I això seria un taxi, aquest el taxi, no? I aquí pots fer. Aquests tenen un nivell avançat o no, aquests que estic veient aquí ballant? Intermedi, porten un any. Un any? Bueno, Déu-n'hi-do, es nota que tenen com una mica de flow. A mi també m'agradaria, la veritat, aprendre alguns passos. No sé si tu em veus, que em podries ajudar a mi? O què? Que tu què començaries ensenyant-me? Bueno, primer la sensació aquesta, vas a una discoteca de música afroamericana, allò, el Jamboree, per exemple, doncs tens aquest flow, no? Val, així? Sí. Els genolls relaxats. Val, sí. Genolls relaxats, i llavors, per exemple, ells estan fent kicks. Sí. Seria aire, terra, kick, step. I amb això... Bé, o no? Ho faig bé o no? Home, de conya. Però més, tu fas més suelto, més suelto això. Vale, així? Sí. I ara hi puc incorporar alguna cosa o no, aquí? Què creus? Bueno, aquí ja, com que això és un ball de parella, doncs aniríem ja ballant una mica en parella. La cosa ja va de dos, això.
Ai, quina Llavors cosa. aquí, a veure, no sé, per començar, per exemple, podríem començar així, un al costat de l'altre. Vale, sí. Llavors seria anar darrere, bueno, primer t'ensenyo la forma una mica. Sí, Seria ho anar agafo. darrere, Sí. davant, Sí. davant i darrere, amb la cama al revés, veus? Cadascú amb la Vale. cama canviada. Bon. Aquest és el dibuix del pas més bàsic d'aquesta manera de ballar, perquè hi ha moltes maneres de ballar l'indie hop. Vale, m'agrada això, tu! És com si anéssim de passeig! Sí, no? Llavors aquí seria amb el bouncing, llavors seguir aquest bouncing, primer només amb passos, seria darrere, davant, darrere. Espera, davant, espera't, Sí, cert, i darrere, davant, i darrere. Darrere, davant, darrere. sí. Ah, és com dos endavant i un endarrere. Sí, és primer mous una cama, darrere i davant, Sí. l'altra davant i darrere. Vale? Darrere. Davant, i ara l'altra, davant i darrere. Ai, em costa una mica, això, És com- Darrere. Un canvi de pes, Val. però cert, Bueno, això em costa, això aquí. Això em costa una mica, però jo ho intentaré. Va. Què més podem fer? Va, que jo tinc ganes d'aprendre. el mateix en parella però amb kicks. Això ja... Amb kicks, què és això del kicks? El que fèiem abans. Allò sí, això valen, que no se me'n vagi a la sabata, tu, valen. Aquí deu haver un ligoteo. Aquí deu haver Això un pensaves merder tu. Com merder de què? de gent, de parelles que surten d'aquí tan ballar i tan Bueno, això de les parelles depèn, perquè a tot arreu coneixes gent i després tens feeling, això sempre passa, Clar, però aquí Són Però també- agafes, no sé, clar, Bueno. són swingers. Bueno, hi ha molta tècnica, jo vaig notar que sí, però hi ha una tècnica molt val. específica. Jo que no em vaig dominar molt, l'Aitor em portava, però a mi em costaven els passos, Però m'ha agradat això del swing, jo crec que hi aniré a ballar swing. Ah, sí? Sí, em va agradar sobretot això de tirar la cossa, del El flow, el bouncing, li diu també, el bouncing, amunt i avall. Ara estàs, suposo que surts de bon rotllo, no? Sí, ja només un la mal dia a la música. feina i vas allà i el flow i tot, una cosa et porta a l'altra i dius, mira. I la música aquesta és que a mi em dona bon rotllo. Tu l'escoltes i ja estàs allà amb un bon rotllo exagerat, perquè no us passa que depèn quina música et poses, agafes un mal dia sí. o pots agafar un I molt tant. bon dia. Doncs el swing No, té això. aquesta sí, Et dona aquest bon rotllo. Vinga, va, però jo vaig continuar ballant, Vaig voler aprendre una mica més, Voleu veure o no? Se'n va sortir, no? Ja diries que sí. Bueno, ara ho veureu, se'n vaig sortir o No no ho em vaig sé, sortir. jo l'he vist. Jo vaig intentar. Voleu veure? Sí, volem. Hem de casa, el tantos, els passitos i el passito final. Dintre vídeo. Què he pres? A mi no sé si em veus com no, com la professora que tens aquí donant classes a la gent. Jo em veus o no? A poc, Perquè jo ganes sí que en tinc, Home, aquí fem molts cursos i anem començant des de zero, anem avançant. Val, però bueno, si jo vaig amb el mestre puc fer una avançadilla, tu. Segur. Això també va ensenyar alguna cosa més, algun passito. Doncs fem, per exemple, fem així, Sí, i des d'aquí girem cap allà vale. i girem cap aquí. Ai, molt bé, això! Ara no em causo. No, sabato! Bueno, ja tirem l'altre, tu! Ara per dins el lío! Ai, ja vaig més còmode així! Ui, ara ja m'he perdut, nens? Ja m'he perdut! I ara, si vol, fem-ho. I ara, no sé, un colofó final, alguna cosa que diguis, mira, ja Vols això... un bon final? Vols Sí, un home, bon final? sí! Has que m'he marejat, Aitor! Baixa, que encara cauràs! Et faràs malament l'esquena! Escolta, m'ha agradat molt, bonic, Trempat, i m'ha agradat l'energia que dones a les classes i tota l'energia que plou aquí. Escolta, has perdut les sabates, nen! M'has fet perdre el cap, Anem a les classes, Sí, com vindré, sí. Que ja, allà, Tinc ganes, ja m'hi pots comptar, guapo. Vinga, que vagi bé, guapo, adéu. El truco final. No me l'esperava, no. Jo tampoc me l'esperava, em va fer volar una cosa impressionant, Des d'aquí, una abraçada molt forta, swing.cats. Aitor, gràcies, perquè vas tenir molta paciència i tornaré. Això em va agradar, això del swing. Les perles també tornaran o no? No sé com van aguantar, aquest moviment. Com es movia, però clar, i també hi dona una mica de glamour, no?, que estàs així ballant. Són aquests colors?
Aquests colors? No, jo tinc la perla, la de tota la vida, i després aquesta tinc la com més rosada i la més com un Però blau. sempre portes aquestes? Sempre porto pensava que eren totes blanques, i avui no, és com una aquesta última tonalitat. me la va regalar l'Adela fa poc. M'ha fet molta gràcia, gràcies Adela, m'ha fet molta il·lusió. He vist jo que hi havia algun canvi aquí. Per cert, et podem veure al Teatre Neu encara, no? Sí, nens! Quan? Encara estic al Teatre Neu, al desembre estic al 7 i el 21 de desembre. O sigui, aquest dijous us espero tots al Teatre Neu a les 8. A les 8 del vespre, allà. L'autèntica Conxita Català. Home, els explicaré tota la meva història i podran veure una miqueta com va sorgir tot plegat i s'ho passaran bé. Ja t'ho dic jo que s'ho passaran bé. Això, el dijous aquest... Hi ha swing o no? Hi ha swing, hi ha flow, hi ha molt flow, eh? Hi ha flow. Equilibrem xacres, obrim canals, tothom surt. Què et sembla, ja que estem aquí, si ens fas com una petita classe del tot el que vas aprendre amb... Ai, clar, nena, perquè ja ho podies... Home, clar, el més fàcil de tots és aquest, vale? Al tanto amb les sabates, tu, Vigila, perquè les vaig perdre. Hauria de fer com tu llançar-les, però ara no. Això és com una mica el flow, heu de notar així, mira, pa. I això com era? I així, una miqueta, i després... Pujar i baixar. Pujar i baixar, pujar i baixar, pujar i baixar. Cap així, una mica endavant, i després no sé si voleu fer el salt, el faig jo el salt, el fas tu, Clara. Quin salt? El salt aquell que va fer l'Aitor. Tu que el tens practicat, Conxita. Jo no ho sé, aviam, però... Hem de fer el gran final, Conxita. Vine cap aquí. No t'hi tiris, que quedem a terra. No t'hi tiris. Hem de fer veure així, com si ho féssim, anem fent el swing, pim-pam, pim-pam. I ara... Dissimuladament. I ara, que vinc, Guillem, que vinc. Vinga, va, Que vens. 3, i am! Me l'emporto del plató. Ens veiem... Espera, deixa l'acomiada. Ens veiem dijous, que vagi bé la festa. Apa. Adéu, que això no ho he vist.